Avui, a Catalunya, més d'un 84% de la població sap parlar català. 7 de cada 10 persones el saben escriure. I gairebé no hi ha ningú que no l'entengui. Fa 30 anys el coneixement i l'ús del català era molt diferent. Fa 30 anys, a la demarcació de Barcelona, 3/4 de la població entenia el català. Però només la meitat el sabia parlar. La gran majoria no el sabia escriure. Gràcies a l'esforç de tots, institucions polítiques, acadèmiques, entitats cíviques i també de tots els catalans, hem transformat la realitat de la llengua. El català s'ha estès i és una llengua consolidada. Entre tots hem fet del català una llengua de prestigi. Cada any en som més. Per creixement natural i perquè els que arriben de fora també l'aprenen. El català sedueix. És la llengua amb més poder d'atracció entre les principals llengües d'Europa. Després de l'anglès i el francès. El català és protagonista de l'art, la ciència, les humanitats, la gastronomia. És una de les llengües amb més parlants de la Unió Europea. Per davant del suec, el finès, el danès, el grec, el txec i l'hongarès. El català és la llengua que parlem a casa, amb els avis, els pares i els fills. És la llengua que utilitzem a les reunions de la feina. Parlem català quan sortim a prendre un cafè amb els amics o quan anem a comprar. Parlem català de manera natural. És la llengua de l'escola catalana. Un model lingüístic d'èxit que ha rebut reconeixement internacional i l'aval del Consell d'Europa. És la llengua de la universitat. I s'aprèn als centres superiors d'arreu del món. La literatura catalana ha estat reconeguda internacionalment des de l'edat mitjana i avui és una de les més traduïdes del món. I és que el català és la llengua de la cultura. D'una cultura d'excel·lència. És la llengua del teatre. De la cançó, de les exposicions. El català és llengua per a la creació i l'expressió artística. Cada vegada més mitjans de comunicació parlen en català. Més de 20 canals de televisió i més de 100 emissores de ràdio emeten cada dia en català. I el quiosc? L'oferta de diaris en català no ha deixat de créixer. Cada dia se'n publiquen més de 30. Gràcies a la xarxa, el català és a tot el món. Entre tots hem fet que sigui la 8a llengua més activa als blogs i una de les més utilitzades a les xarxes socials. A més, és una de les llengües amb més articles a la Viquipèdia. I és una llengua amb ambició. El català és l'única llengua amb domini propi. 62.000 llocs web utilitzen el domini.cat, el segon amb més creixement el 2012. El català és la llengua del comerç, dels negocis i dels emprenedors. Forma part del paisatge dels nostres pobles i ciutats. Cada vegada hi ha més empreses que treballen i es relacionen en català. Hem fet molta feina en 30 anys. El català el parlem més gent. Hem recuperat la seva vitalitat i li hem donat prestigi. Hem aconseguit moltes coses. Però no ho tenim tot guanyat. Encara hi ha espais on a la nostra llengua li costa arribar. Ara que n'hem fet 30... ens esperen nous reptes i junts els superarem. Junts els superarem. Perquè el català és una llengua que ve de lluny. És la nostra llengua d'ara i es projecta amb força cap al futur.